La Fira de Música Emergent i Familiar de Vila-seca sempre inclou propostes sorprenents com l'espectacle que aquest matí ha donat el tret de sortida a 4 dies de música. Un projecte que uneix poesia catalana i música urbana. La voluntat era reivindicar els clàssics poètics que tenim a Catalunya a través d'un format que fos accessible a la gent jove. De retruc, també ajudar a normalitzar el català, creant com referències properes. Fins diumenge hi haurà una 70ena d'actuacions de mig centenar de formacions. La cultura en família fa anys que creix i ens expliquen que fins i tot hi ha més demanda que oferta. Els artistes emergents tenen un altre repte. És una escena que està superviva, que hi ha un munt de propostes. De fet, la creativitat és exultant en aquest país i passa una mica al revés que passava amb la familiar. És a dir, hi ha molta oferta i, en canvi, no tants espais per absorbir aquesta oferta. Per això aquí treballen des de fa 21 edicions, posant en contacte artistes i programadors per generar un sector de present i futur. Rosa Serras López, TV3, Vila-seca.